soc n'Agustí Rodríguez i aquest divendres, dia 1 de febrer, presentarem la Guia de Geologia de Menorca, itineraris naturals i culturals, que és un llibre que ha editat conjuntament l'Institut Menorquí d'Estudis i l'Agència Menorca Reserva de Biosfera. És una publicació divulgativa, però jo crec que és un llibre de geologia poc convencional pel fet que el que pretén és relacionar o mostrar la influència de la geologia amb altres elements del medi natural i cultural. Divendres, a Can Saura, ratllarem d'aquestes relacions i, en qualsevol cas, espero que sigui del vostre interès i que nos puguem veure. El calor del fuego que destila la esencia. Lo tienes todo para conseguirlo todo.